perquè treure la neu és molt difícil. Jo sóc l'home que ha inventat els xassaneixes a la part de neus amb una sola cara. A la Bonanova hi havia, és el lloc que hi havia 7 pams de neu. En lloc de 5, 7. Hi havia congestes perquè va fer vent. Les vaig treure totes. I els de l'exèrcit, que van venir amb senilles per ajudar-me, els vaig fotre tots al quartel. Perquè em xafava la neu i després no la podia treure. Els bombers de Barcelona van ser una delícia, perquè com que havíem de treballar de nit i de dia, també els agradava de treure neu. Però llavors m'hi havia de posar jo a dintre perquè portar una pala de treure neu o una turbina, si n'hi ha alçada. És molt difícil. Vaig estar 3 dies sense dormir. Prenia pastilles per no dormir. Vam treballar de nit i de dia. Però l'últim dia, el dia que feia 4, els meus treballadors que no havien dormit, els vaig donar un bitllet ben maco i se'n va anar a fer una juerga per ahí.